Yeah. Bon dia des del cau de les Raboses. Mireu, esta és la feina d'avui, que tinc una miqueta. Anar desnigant els cordells i llevant canyes. Anar preparant ja el blat. Era. Puc anar, I llaurar també esta taula on estava la daxa, que hi anirà l'any que ve els tomàquets, en fi. Tota la feina d'avui, chiquillos. Passar el dissabte. A passar el dissabte. Veu, que guapa que és. Aquesta és l'alfàbega ahí, pegant-li. Una tomaca per ahí emprenyant. I així el Agnus castus. Li sembla molt la flor, la fulla, el que pugueu anar pensant, però no ho és. És el Agnus castus, es diu. Són unes boletes boníssimes, i la flor, mira que xula que és la flor. Hi van els bombons, els borinots. Són encara basses, tu, agafant-li el pol·len a l'Agnus castus. En fi, bo, us deixo estar, que així tinc bona cosa faena. Bé, senyores i cavallers, així com ha quedat la taula, sense les canyes i sense el goteig. Després d'unes quantes hores de faena, així és com ha quedat. Hem de deixar les canyes ben arreglades ahir, aquestes són les índies i així ja són les d'ací. Clar, reflexió. Això per a els regeneracionistes. Això no està regenerat o què? Vull dir, mig any sense llaurar, imagineu. Clar, si ara agafa, que ja us ho ensenyaré, que m'he comprat un mànec, una forca de 2 mànecs, el rotllo francès a tope, que també demostra prou com eren de pobres abans, no? Així tenim machos i de tot. I posa-ho ahí, saps? Flipes en colors, dur que està. Si agafa la mula xicoteta, que ja la tinc, ahir la vaig arreplegar, encara que li posa la primera velocitat, me la carrega, però d'una manera impressionant. Solució, deixa tal qual, o li passa la Pasquali, la de tota la vida. I, òbviament, això és el que faré. Què podeu dir-me? Tio, pel compost, ja. Sí, pel compost. Ara, jo no tinc, com es diu això? No tinc gallines, no tinc cabres, no tinc borregos, no tinc res. Jo no em dedico a això. Això és el meu passatemps particular i anar preparant-me per a la jubilació. Un altre podria estar en qualsevol bar fent la mona i jo estic així barallant-me amb aquestes coses. Això és per falta de faena, suposo, no ho sé. El cas és que jo el compost també, la turba, tampoc me l'acabi. Per tant, la Pasquali li pegues una bona airejada, tranquilo, que és que passarà igual com així. Així d'ací mig any estarà així. Vale? Que no n'hi ha més. Prou més, òbviament, prou més que la taula de la daxa. Estem a les mateixes. Les faig tot, que tot això torna el seu aliment. No cal transformar-ho això en la torba ni res. Això torna de nou. A on ha de tornar? Pues a terra. El llaurar i tota la història queda tot ahí. Ja és aliment que també va replegar. Si a tot això ja li tires algun cabàs de fem o de més compost, doncs això, com més sucre, més dolç. El cas és que vaig a fer això, vale? Ja passar-li la Pasquali, la mula gran, la vella. Deixaré tot ben enfarinaet, ja prepararé el goteig per al blat, perquè el blat va ahir, i després, allà on estava la daxa, doncs, les tomàquets l'any que ve. I aquesta taula d'ahir van les tomàquets l'any que ve. En fi, aquesta és la reflexió que volia comentar. Ara us ho ensenyo des d'ací, vale? I seguim. Ara no sé si està gravant ja o què. Bé, cavallers,
senyores, així és com han quedat les dues taules, més ben llaurat o més mal llaurat, així és com ha quedat. I tot i això brossa, òbviament, s'ha quedat ahí també com a aliment. El que estava comentant, en fi, això és el que hi ha, pegant-li voltes, després un parell d'hores després. I en fi, així, aquesta taula de s'imposa contra sol perquè es veja millor, és on posaré el blat. El pròxim dia ja ho aplanaré prou i posaré ja el goteig i faré solcs per al blat, faré els separadors entre taula i taula, i l'any que ve en aquesta taula d'ací és la que anirà les tomàquets. També faré el separador així d'ahir, les oliveres com d'ací a ahir, que vull posar un parell de canyes ahir que són unes faltes d'arbres que vull posar ahir, que quan es facin grans puguen anar reportint l'ombra, i en fi, això és el que hi ha. Bo, em vaig a dinar ja, un dissabte més, a la vinya del Senyor. Bo, au, adeu.